Em sembla que sí. Dieta del Penes. Avui serà un entrepà de kyllingebrist i formatge a Barti. Oli italià, és del Mediterrani, sal de ceba, orégano, no? O sigui que no sé com es diu orégano en català. El pit de pollastre o el pit de gall d'indi, que no sé si és una cosa o l'altra, després ho miraré. Després ho miraré, a veure si és una cosa o l'altra. Kyllingebrist. Veus? Pam, pam, pam. I el formatget Havarti. Calories! I vinga, i ja preparat pel microones. Ja s'està desfent, potser massa i tot, Mira com cau. Ai. Per remullar-ho, doncs aquesta beguda vermella, que no sé exactament què és. Bon profit! Toca arròs. Arròs, i per fer l'arròs la base és sempre la mateixa, tant d'arròs com de pasta, com també de puré. Poso una mica de sal, perquè no quedi gaire ensopit el tema. Orenga, no? La pols de ceba, que no falti. Això pel caldo, que no sé com dir-li. L'oli d'oliva, també generós. I com no tinc tomàquet i li vull donar així una miqueta de llonses de sabor, doncs tinc aquesta mena com de puré de tomàquet. Porto posant això des de fa 2 mesos. O sigui, l'he posat a la nevera, però no sé si això, sigui com sigui, no m'he intoxicat encara. I quan ja està calentó, doncs l'arròs, un parell de grapats per cada plat. Però aquest, com és un arròs una mica petit, és més finet, doncs jo li posaré 3. Bàsicament és això. Ara no ho posaré ni en un plat, perquè com soc un pena, ho menjaré directament, quan es refredi una mica, ho menjaré directament des d'aquí, des del pot aquest. Apa, bon profit! Quota de peix és tonyina, li he posat formatge perquè a mi m'agrada el formatge. És un formatge Tange so Ost. Ost és formatge en danès. I res, l'esclafaré una miqueta. És prescindible esclafar-lo una miqueta, perquè si no el pa està una mica dur. Està una mica de fa 3 dies. Més que res és això, que el pa està una mica dur i si li poso el microones doncs queda una mica més tou. Es pot mastegar, sobretot per la gent que no té dents, com jo. Ja està, doncs això és el sopar d'avui. I ja està, bon profit. Avui toca botifarra. Però com són massa llargues, doncs vaig a tallar-les, no? Perquè si no cauran al pot aquest. No, encara no està prou calent l'oli, perquè no salta. Vinga, va. Això fora. No caurà. Bueno, a mi puta merda. No cauran totes. Doncs ja està preparat per menjar. Mentre estaven coent, he agafat un parell de trossos. Com acostuma a passar, no? Vinga, bon profit. Un cafè amb llet, que no falti, no? Vinga, una miqueta de sucre. Soc bastant llaminer. El cafè soluble. I el toc del penes és un polsim de
cacau. Cacau que té un gustet d'avellana, sembla que l'he passat. Amb això segur que no m'aprimo. Apa. Avui toca puré de patata. I bé, la base sempre una mica de sal, perquè si no queda bastant insults. Pols de ceba, les merdetes aquestes. Orenga. Les pólvores de puré, que em sembla que faré curt amb el que tinc i potser hauré d'obrir un altre paquet. Sí, segurament hauré d'obrir un altre paquet perquè m'he quedat curt. Pensava que quedava curt, però no. Mira, ja està. Perfecte. Hòstia, tu. Aleshores li poso una mica d'oli d'oliva. Vinga. Remenar una mica. S'ha quedat molt dur això, tio. Potser he de posar més oli, perquè si no, no puc. Posaré una mica més d'oli. Això segur que està boníssim. Veus? Ha quedat un puré bastant sòlid, bastant... I ara he d'esperar, refredir una mica i ja està. Té negre. Que soc de miner, tu, que soc de miner. Apa, ja tinc el te. Avui toca espagueti. La base està la mateixa. La sal, una mica de pols de ceba, el cub de caldo i un munt d'espagueti. Potser li poso una mica més d'oli. Aquest és el plat d'avui. Veu? Una miqueta d'oli i ja queda poquet. Com no tinc formatge ratllat, doncs ho posaré així i apa. Per completar una mica l'àpat posaré a remullar unes quantes ametlles, com feia la meva àvia, que així es pelen millor. Com més passen remullades, més fàcil és pelar-les. En posaré unes quantes, amb això ja en tindré prou. I ara en principi s'haurien de poder pelar bastant fàcil les ametlles. Surt bé la pell, però si les deixes una mica més estona, aleshores la pell surt de seguida. Postres de músic. Un altre dia que no em complico gaire, uns ous durs en un llit de pastanaga bullida i pa d'aquest que és pa negre i aquesta mena com d'història que no sé què és, la veritat és que no sé què és com una mena com de pasta de formatge, no sé què és, amb bastant d'oli i una miqueta de sal i ja està, i amb això passo tu. Un luxe! Vaig a veure que no caigui gaire. Apa, ja està tu. A fer bondat. Bona nit. Bon sopar. Espero que d'aquí unes setmanes tingui prunes, perquè estan començant a sortir les floretes. Però és igual, perquè a mi no m'agraden les prunes, o sigui que... a la merda.